A Port i el Club Nàutic de Tarragona han signat un conveni amb la complicitat del Port de Tarragona mitjançant el qual el Port Esportiu cedeix la comercialització de 14 locals comercials de les seves instal·lacions per captar empreses relacionades amb l'economia blava. L'objectiu d'aquesta iniciativa és revitalitzar l'activitat econòmica i social d'aquest espai amb la voluntat d'atraure talent i empreses i start-ups de sectors econòmics innovadors que estiguin relacionats amb la mar. Parlem des de gastronomia, parlem des de l'anella blava que estem impulsant des del Port de Tarragona, parlem de nous combustibles, parlem del projecte que estem fent amb Octocam de drons amb intel·ligència artificial, estem parlant del projecte NASAP que olora les olors que poden ser potencialment perilloses amb un procés d'intel·ligència col·lectiva que m'ha impulsat també des del Port de Tarragona. En total, aquests 14 locals d'entre 100 i 350 metres quadrats sumen una superfície total de 2.500 metres quadrats que volen esdevenir el Silicon Valley tarragoní en matèria d'economia blava. El que nosaltres volem és crear l'ambient ideal perquè omplir tots aquests locals i esperem que a més aquests no es quedi només amb els locals que actualment ofereix el Nàutic, sinó que tot això pugui anar-se veient ampliat i que al final totes aquestes empreses, la suma d'aquestes empreses es multipliqui, que no sigui el valor d'aquestes empreses de forma individual, que puguin actuar d'una manera que bé que estem en aquest ambient amb aquest ambient marítim. Durant aquest primer any que preveu la concessió, que és ampliable, s'adequaran i homogeneïtzaran els 14 locals i la voluntat és que s'hi puguin instal·lar les primeres empreses interessades. Aquesta nova acció se suma a la reforma integral que està vivint aquesta porta d'entrada a la costa tarragonina, que, entre altres, fins ara preveia tirar a terra un dels blocs de locals d'aquest port esportiu. Una acció que, si aquest projecte funciona, podria reconvertir-se en l'adequació de més locals per a l'economia blava.